El programa Integrasport, dissenyat per al Consell Insular de Menorca per integrar a tots els agents que intervenen en l'esport escolar i, d'entre altres finalitats, educar en valors i aprendre a identificar les emocions a través de l'esport, realitza una acció en el camp municipal d'Es Castell. Fer un papà-mamà infantil B, juntament amb un papà-mamà de Salivina. Podemos calentar 3/4 d'hora? Sí, calentar. Avui pretenem que pares, mares, fills i filles comparteixin una activitat conjunta. És un poc complicat per nosaltres, vam. És una cosa interessant, molt atractiva pel club. Crec que per futur del futbol nostre, del poble en si, ha de ser algo espectacular. Sabem identificar l'emoció que sentim és un primer pas per després regular-la. Em va semblar una bona idea per intentar fer una mica de feina, a més amb els valors dels fiets, sense les seves emocions, poder integrar a tots els conjunts que integren l'esport del futbol. Molt entusiasmada perquè és important que l'administració pública se n'encarregui de dotar els espais deportius on juguen i estan molts atlets d'una educació en valors. A pesar del poco tiempo que llevamos, está afectando de forma muy positiva porque estamos integrando los niños con los papás, con los equipos técnicos, los federativos del club. Estamos haciendo piña y parece pues que es una cosa muy positiva que recomiendo a todos los clubes de Menorca. Nosotros, después de cada entreno, en un móvil marcamos las emociones y cómo nos sentimos de cansados después del entreno o cada partido.